és notícia. La Festa Major de Solsona acollirà enguany més de 40 actes. L'inici serà el dia 7 a la 1, en lloc de les 12, per l'avançament del curs escolar. Enguany us volia comentar un petit detall, que com sabeu, doncs, el calendari escolar s'ha modificat i per tant és una cosa que a nosaltres doncs, ens afecti directament. Però en aquest cas doncs, hem treballat juntament amb l'agrupació de geganters i amb la confraria de la Mare de Déu per poder que això generés una afectació mínima en el que és el programa i bueno, penso que així ho hem pogut gestionar. L'únic que hem fet és variar el que seria l'inici de la festa, la tronada, salutació i passacarrers, del dia 7, i en comptes de fer-ho com es feia a les 12 del migdia, el que hem fet és passar-ho a la 1, de manera que els infants de primària, en aquest cas, doncs, quan pleguin, doncs, podran unir-se a l'inici de festa. Val? Jo des de fa 10 anys que soc petita m'agradaria anar a la Festa Major i disfrutar doncs, aquesta festa de Solsona. I des de fa molt temps que em volia presentar el programa i aquest any vaig decidir fer-ho perquè doncs, tenia temps i vaig dir que doncs, aquest any m'hi poso. I com que també m'agrada molt fer fotos, aquests últims anys he estat fent fotos de la Festa Major i mirant les fotografies que feia i tot, em vaig inspirar a ballar bastons perquè vaig veure que hi havia molts detalls que la gent no s'hi fixa i doncs, vaig decidir fer-ho de tot el mateix. Bé, es pot veure el cartell és el barret de ball de bastons perquè bueno, és com la primera impressió que et dona al veure el ball, ja que ho veus d'esquema i és com una part molt important dels bastoners. I després que al programa hi ha doncs, diferents dissenys que estan relacionats amb el ball, com la bandera, les espardenyes de tres brens, que no són de set. I són detalls que, doncs, que els he posat tots en un programa. I també hi ha altres detalls com les col·laboracions, que hi ha tots els bastoners que fan la col·laboració per pujar el bastoner més petit al final de tot el ball. Vaja, que són tots detalls que doncs, els he ajuntat tots. Molt bé, gràcies, Sofia.